Bé, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou episodi de The Conjuring House. És un joc així de terror que fot bastant llullo. Ja em perdoneu, que si crido molt, però de moment sortim més a investigar. Tenim una llista força extensa de coses per fer en aquest joc. Hem de trobar moltes claus. Mira, aquí volia anar jo. Aquí volia anar jo. Collons, tu quina por. Bé, de moment pujaré aquí dalt més que res perquè les coses que puc agafar aquí baix crec que no em falten claus per trobar. Per tant, l'objectiu prioritari és trobar aquestes claus que em falten per poder seguir avançant en el joc. O més que en el joc, en aquesta història de terror. Aquesta no la tinc. Quina clau? Piscis. He de trobar una clau més. Gràcies. Mira, aquí hi ha una capsa. Suposo, potser, en aquestes capses hi ha les claus que em falten. Necessito la clau de la capsa. Porta travada. Quines coses, eh? Les ombres no acaben de ser del tot bones. No sé fins a quin punt aquesta ombra es veuria així tan clara, si només difusa. Vale, aquí no hi puc anar, per tant he d'anar primer. Suposo, per la part de sota, oi? Sí, perquè aquí no. Doncs vaja, la tàctica que volia seguir no puc fer-la servir. Aquí no trobaré res. De moment no he trobat res que sigui a sobre d'un... A part de papers, que això sí. No he trobat claus a sobre de taules, ni a dins de calaixos, ni res d'això, només a terra. I ja està, a terra només. I em sorprèn que no tingui cap mapa. Vull un mapa, en aquest joc de pèrdues. Però suposo que l'estratègia ja és això, no? Et perdis. I que no et trobis mai més. He de tomar també... Collons. Aquí hi ha hagut un petit lag. Que m'indica o que carrega mapa. Aquesta clau? Aquesta capsa? Tancada. Una nina, no l'havia vist. Hòstia santa. Val, igualment, quina pinta tenen les piles de la llanterna, perquè tampoc no hi escapa encara. Aquí hi havia estat abans. Crec que no, eh? Realment és una escena maca, eh? El joc està currat. Jo diria que tingui a veure amb una pel·li. Evidentment, The Conjuring, tothom... Més o menys, qui li mola... Sí, sí que hi ha estat aquí. Més o menys, qui li mola això del tema del terror. Ha vist les pel·lis i de més. Jo crec que he vist una. No sé quantes, crec que porten quatre, potser? Doncs... Ei, s'ha parat... Ah, no, m'he parat jo. M'he xocat. Meravellós. Val. La porta d'entrada. Va, de moment no és que... No sé si aguanta gaire corrent aquest tio. Això no ho puc trencar, suposo fins més endavant. Aquí hem entrat ara. Toca tornar a obrir les portes, perquè no recordo quines... És impossible recordar quines s'obren i quines no.
fas aquí. Clau. Val, si ara me'n recordo. Entraré un pèl més ràpid. Ei. Hi ha coses que es creen, eh? Quan canvies de zona. I aquestes dues portes... No recordo aquestes, sí. Val. L'escala. Males notícies. Hauré d'anar cap a l'esquerra un altre cop. Un nou. Aquest número... Espereu, eh? La meva capsa apuntadora. Collons, quin susto. L'altra cosa serà trobar l'ordre dels números, però de moment tenim un nou. Aquesta porta... Collons, que ara la trobo. Hòstia puta, i ara què fot, tio? Què faig? Que no puc fotre res, o què? What the fuck? Ho intento de nou, no? Suposo, no sé. Vaja tela. Si em quedo massa estona allà, que em ve i ja està, em pela o... D'acord. Va, com trobo jo un altre cop? Hi ha alguna pista que em digui si ve o no ve? Aquí era un dels llocs on ha vingut. Ja, sí. Get out from here. Suposo que encara està bloquejada aquella porta, per tant no em serveix. Tancada des de dins. Potser el truc és anar corrent sempre, tota la vida. Aquí no m'ha deixat córrer, no sé per què. I aquí tinc dubtes encara sobre què hi havia de fer allà. És que no hi ha res aquí. Ni el terra tampoc. Oh, el sant lavabo. Sí, ja no hi ha llum, per tant. Fins i tot la llanterna m'ha deixat de ser útil en aquest tram. Bé, no, tampoc s'ha de esperar aquest paper. Intentaré trobar el mateix que he trobat abans. Oh, què és això? Pila. Com la canvio? La R. Val. Entenc que la intenció és no utilitzar-la. Era aquí? Tancada... No, això ho he fet abans també, companys.
Però si veieu alguna cosa que faig malament, m'aviseu, eh? Però hi ha un moment que et perds i no saps exactament cap a on vas ni res. Mira, si era aquí, eh? Era aquí. Hi ha Tauros, oi? Al principi això ho podia obrir. Ah. Doncs no ho podia obrir. Aquesta capsa tampoc, entenc. Segueix tancada. Aquí hi ha un espelma. Està bé que en comptes d'utilitzar la linterna, doncs és utilitzar també un espelma, és lògic, no? És... diferents tipus de llum. Bueno, però... tancada des de dins. En aquesta ocasió no hi havia el número 9. Tampoc podia. És liana aquest joc, eh? El tema de localitzacions a... tenia cap porta? No. El tema de trobar-te és... guai. Escada. Ara tampoc puc entrar-hi. Pregunto si el personatge aquell està donant voltes o si apareix en llocs en concret i ja està. Joder. Bé, aquí tenim el lloc que et salva. Aquí falta una clau. No sé, jo vaig tirant. Més Tauro. Quina imatge, eh? M'encanta aquest tipus de gràfics superfoscos. Capseta. Necessito claus. I'm lost. Bon dia, estic super perdut en aquest moment. Però no sé d'on puc treure claus. De fet, a part d'aquella bateria que hem trobat, tampoc sé d'on trobar els... merda, tio. Corre, corre com la merda, corre com la merda, corre molt, corre més. Hosti, puta, corre molt. Vols fer el favor de córrer, per favor? Corre. Corre, no miris enrere, corre cap endavant, cap allà on sigui. Atascada. Obvius. Puh, merda, sante. Ah. Gira cap a l'esquerra, va. Què és aquí? D'on vinc o... d'on vinc jo? Merda! Per què dia? Per què està a les dues bandes? Corre! És igual, corre!
tio. Quant odi, ara mateix. Sent... que fill de puta. Mare de Déu, senyor. Em perseguirà sempre, ja ho veig. Mare de Déu, sóc que no he pagat cap crida. Però, deixem aquí l'episodi, portem 15 minuts i mig. I aquests últims minuts ja ha sigut massa. Oh, Déu. Val, doncs estem aquí l'episodi, ja sabeu si us ha molat prou. Compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada maco, deixeu comentaris amb el que voleu explicar. I fins a una altra. Adéu.